A mi em sembla bé que la regidora d'Urbanisme ens plantegi l'opció de l'habitatge, més de 100 habitatges de protecció oficial, integració ferroviària a la ciutat, millor mobilitat i noves infraestructures. Li ha faltat afegir si a Adif li dóna la gana. Aquesta és la part que vostè s'ha deixat perquè resulta que Adif ja fa molts anys que ens pren el pèl. I miri el que li diré, que no és culpa seva, no és culpa d'aquest equip de govern, sinó que és culpa d'intentar negociar alguna cosa amb una empresa que té la paella pel mànec en tot arreu. La regidora Tarrés feia referència a l'estació de mercaderies perilloses. Per aquells que no ho sàpiguen i que no agafen el tren sovint, en teoria aquesta estació de mercaderies perilloses s'havia traslladat a la Llagosta. Com que les obres no han acabat, Adif ha decidit que ha de tornar a deixar vagons a mercaderies perilloses a la nostra estació. Han informat en un diumenge, en una nocturnitat i alevosía, que m'agradaria dir, per dir que ho faran i que tampoc podem fer res nosaltres. Aleshores, com que els terrenys són seus, fan el que els hi dóna la gana. Això estaria, mira, fins a cert punt, mitjanament bé. Però resulta que en aquest ple, tots aquests regidors que som aquí avui asseguts, hem aprovat un document unitari de protecció civil de la ciutat, en el que se'ns va explicar, per part de la responsable de protecció civil de l'Ajuntament, que el nivell de perillositat al voltant de la ciutat es veia reduït perquè les mercaderies perilloses ja no hi eren, no estaven estacionades. Òbviament circulen mercaderies perilloses per la ciutat perquè és una via de tren i per tant no és risc zero, però el risc havia baixat perquè ja no hi havia l'estació de mercaderies perilloses. Adif decideix, sense trucant 2 dies abans de que posarà mercaderies allà, quan hi ha un pla aprovat que d'alguna manera haurem de revisar, haurem de fer una... no sé quin és el procediment, però clar, si s'estan 3 mesos aquí, o 8 setmanes, com va intentar negociar el senyor Segovia, això és una realitat. Déu no vulgui que passi res. Entenc que el Duprocim és un document municipal, que hi ha altres institucions que ja vetllen perquè aquestes qüestions funcionin, però resulta que aquí hi ha una cosa que es diu sobirania popular, i que en el ple municipal s'aprova una cosa i hi ha una empresa a Espanya que pot fer el que li doni la gana i saltar-se el que s'aprova per sobirania popular en un ple municipal perquè li convé. Per tant, quines garanties ens dona aquesta empresa de que seguirà formant part, de que seguirà al peu de lletra aquest conveni? Quines garanties dona? Fins ara, de dia d'avui, cap. Val? Després hi ha una altra qüestió, que és que se'ns va dir a comissió informativa que Adif estava pendent de l'aprovació de pressupostos, aquests pressupostos que porten prorrogats més de 3 anys. Resulta que l'obra, si no m'equivoco, està pressupostada en 17 milions. Que ara s'augmentarà perquè pujarà a 20 milions, perquè s'ha pujat tot, i jo també ho entenc, la inflació, tot això. 21 milions, o 25 milions, si volen, per una empresa que ha rebut 2,9 mil milions d'euros dels Next Generation, què signifiquen 25 milions? Què significa per a aquesta empresa? Això és la xocolata al lloro per a aquesta gent. Si no volen fer-ho, que ho diguin. A més, els estem reurbanitzant al 110B perquè puguin vendre pisos i puguin pagar part dels costos d'aquesta obra. També se'ns va dir que els Next Generation els farien servir per això. Els Next Generation s'acaben ja. Els han fet servir per això? No. 2,9 mil milions d'euros han rebut aquesta gent. D'Adif Rodalies. Perquè després ja Adif Alta Velocitat, que n'ha rebut 2,1 mil milions d'euros. Ho dic perquè, clar, posem-ho tot damunt de la taula. Ens estan fent creure que aquesta gent seguiran el conveni. És una història que té més de 30 anys. Jo ja no em vull allargar més. Simplement dir-los que si nosaltres algun dia estem en el lloc que estan vostès, aquest conveni, com a mínim intentem renegociar. Perdem. Vostès em diuen, és que no toquis res, perquè a la que vulguis moure una coma, aquesta gent... Doncs escolti, que quedin retratats, perquè ara no estan fent res. I les promeses són molt maques, i jo estic molt a favor del que està dient la regidora d'Urbanisme, és que ja li he dit, si no és culpa de vostès, però, ostres, no ens oblidem a dir si a Adif li dóna la gana. I no ens oblidem de recordar que aquest regidor ho ha dit més d'una vegada i en altres mandats, que Adif ens enganya i que ho tinguem tots clar. I, per tant, nosaltres no podem votar a favor d'aquesta l'adent del conveni. Bé, simplement, recollint una mica les paraules que diu la portaveu del grup socialista, quan nosaltres plantejàvem les qüestions al voltant de l'estació de mercaderies perilloses, no feia tant en referència al fet de que les hagin traslladades allà i de més, sinó al fet de que han comunicat de manera poc elegant, si m'ho permeten dir d'aquesta manera, i saltant-se o sense tenir en compte que aquí s'aproven coses
I com que no han tingut... Després hem hagut d'anar nosaltres corrents a la Generalitat de Catalunya i dir-li, escolti, que aquesta gent ens està fent això, què farem ara? I llavors la Generalitat de Catalunya, no us preocupeu, tal qual. Vale? Ho dic perquè no ho deia per crear alarma, no s'espanti, no estic dient que ha de passar res a l'estació de mercaderies. Simplement estic dient que si aquesta gent és capaç de fer això, de saltar-se passos o d'informar d'aquesta manera, hem de posar molt en dubte els seus compromisos. Aquesta és la reflexió i, per tant, que quedi clar això. I després, en cap moment aquest grup municipal ha posat en dubte els passos que s'estan fent des de l'àmbit polític i tècnic d'aquest Ajuntament. Recordi que li he dit que potser no és culpa del seu equip de govern. I només em faltaria posar en dubte que l'equip tècnic d'aquest Ajuntament està treballant per les reparcel·lacions i les modificacions d'aquestes qüestions de tots aquests sectors. És que passa que no se n'adona, senyora Jiménez, que tots els passos, tota la feina l'estem fent nosaltres i aquesta gent no està fent res. I nosaltres anem donant i no els podem apretar de cap de les maneres. Aleshores, el que estem posant de manifest és això. I jo crec que s'han de buscar mecanismes. La senyora Mayó deia, hòstia, hem d'intentar portar un acord al màxim o el més unànim possible davant d'això. Doncs no ho sé, potser sí, no sé si ens hem de plantar a algun lloc, no sé si hem de bloquejar vies, no sé quina és la qüestió que hauríem de fer. Jo estic obert a escoltar propostes, però la realitat és que aquesta gent passa olímpicament. I els hi torno a dir, són l'empresa de l'estat espanyol que més diners ha rebut d'Europa amb el pla de resiliència. Que això ha de quedar claríssim, la gent ho ha de tenir molt clar. Aquesta gent que ha hagut de morir com es deia, un conductor de tren perquè ens diguin que hi ha 23 espais o 20 quants espais en perill i posar-s'hi... O sigui, estem fent tractes amb aquesta gent. Ja està, simplement que quedi claríssim que nosaltres podem tenir tota la bona voluntat i jo sé que aquest equip de govern està fent la seva part, però, escolti, hem de ser més serios, hem d'intentar apretar-los d'alguna forma, no sé com. Potser vostès tenen més experiència que nosaltres, que som un pobre grup municipal, però la qüestió és que si cal unanimitat, si cal anar junts a fer alguna cosa, ostres, doncs fem-ho, perquè aquestes negociacions no estan anant a bon port. Ho ha dit el senyor Milà, ho hem dit tots els que estem aquí. Per tant, i ho ha reconegut vostè també, senyora Jiménez. Per tant, ostres, estem dient això i estem volent posar de manifest això. I crec que aquest és l'espai per fer aquesta cosa. Simplement això. Moltíssimes gràcies. Granollers Primàries.